i estem a sota el Costabona. I cap allà baix, que és preciós, és el Balandrau. Cap allà hi ha el Balandrau. I fixeu-vos que és preciós tot això d'aquí, és una meravella. Allà dalt hi ha el Costabona, que ja hem enfilat. Es veu un ple de voltors així a simple vista. Preciós. Vale. I una panoràmica algo serio. Mireu que maco. Mireu que maco tot està. Veieu, fixeu-vos. Ole tu. Ole, ole tu. Ens acostem cap al Pla de la Calma. Queden poder un parell de quilòmetres i veieu, l'ambient és preciós. Tot. Un dia perfecte per fer una caminadeta. Una caminadeta i una reposadeta, perquè allà dalt reposarem una mica, perquè ja tenim les cames un xic agarrotàs. Veieu que macos, veieu? Llàstima que no siguin bons, eh? Veieu allà darrere també, aquí també, però no, per tot ja han passat. Ep! Què és això? Ep! Què és això? Cuita, cuita, cuita. Oh! Hombre! Cuita! Esto es un rovellón. Caray, tú. Oh, cuita, que maco. Ole! Toma ja, rovellones. Ole, ole, ole. Una merdada fresca, fresca, fresca. Ole. Passejant pel bosc s'hi troben ple de bolets. Macos, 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 eh? I bolets que estan amagats. Ep, cuita aquest, està amagat aquest. Oh, oh, cuita, nani! Cuita quin un de més guapo. Ole! On? Oh, cuita, ei, espera't, que ja vinc aquí. Però espera't, cuita. Cuita. Oh! Cuita aquest que maco també, nani, cuita. Uau, preciós. Ja, què deies tu? Aquí, bona. Oh, uau! Uau, cuita. Aquest també, ja el pots agafar, arrenca, carinyo. Uau! Vale, a poc a poc. Toma ja, bolets. Oh, quina passada. Cuita. Toma, molt bé. Vale. Evidentment, té preferència ella, eh? Vale? Quina bestiassa de vaca, tu. Uf! Déu-n'hi-do, eh? Aquí al costat de la cagarada. Tonta! Home! Guita-la, ella, que guapa! Sí, senyor! Estem arribant a dalt al pic de la Calma. I la veritat és que... Quin patir! I ara fa vent. Mireu, som a dalt. Hem fet el cim. I per aquí a dubti, aquí té el terme. Aquí té el terme. Vale? Fixeu-vos quin panorama que hi ha, que és una meravella. Fixeu-vos que maco. Fixeu-vos. Oh! Agrada fajol bullit. Mireu el Costabona ara, com s'està nuvolant allà dalt. Ara allà dalt pràcticament no s'hi deu veure res. Veieu com està el Costabona? Fantàstic. Uf! Bolets, sí, que et deixen 30 polen. Home, has fet cim. Veus? Ja veieu, mireu allà on som, vida darrere i dalt el Costabona. Ole, com està el Costabona. No sé si ens arribarà aquí la pluja o no, però tu ja veus, hem fet un cim aquí, guiteu, però fixeu-vos quin panorama tenim aquí, una cosa increïble, especial, meravellosa, fantàstica, i underground pirulon pim-pom, vale? Guaita que maco, guaita. Ara estem d'esquenes al sol, espera que tornem a donar la volta. Guaita, però fixeu-vos bé quin panorama, Això ja, guaita, el Balandrau, el pic, oh, el gra de Fajol, petit.
Bueno, i aquí els 2 grans de fajol grassos. Això són pets de llop. Però fixeu-vos quin pets de llop. Algo sèrio, Quasi no el puc abraçar amb la mà, Això són pets de llop, sí senyor. Fixeu aquí quin altre, aquest empassonat i tot. Guapo, guapo. Oh, verge santa. Aquests en 2 o 3 en farien prou, i ell més cap allà n'hi ha més. Però una bestialitat, aquests estan sobrealimentats, o poder són radioactius. Fita allò també, quin altre. Més segur que siguin radioactius, perquè a tope. Vale. Ja tornem després de 4 o 5 hores de voltar per aquests mons de Déu, aquestes alçades. Ara tornem. Ja agafarem el camí, Això hem de voltar tot, aquella muntanya, per allà aquelles raderes, així, i anar allà a aquell punt d'allà baix. Bueno, una horeta i mitja, cap problema. I per avall que fa baixada. Que té la muntanya, veus? Un moment tot clar i net, i en un segon, paf, es posa tot núvol, lita que núvol. Al costa bo ja ni es veu res. I aquí, ja veieu, hi ha una escletxa de sol allà davant, però aviat, a veure si ens ensopega la pluja abans d'arribar al cotxe. Esperem que no, Vale. 7 cases, culleres, allà, sí. Però fixeu-vos allà com s'està posant tot negre. Es queda mitja horeta per arribar al cotxe i no sé com ho farem. Em penso que ens mullarem. Però bueno, després de tot el que hi ha hagut avui, val la pena. Que maco. Ja, la vall de 7 cases. Aquí es puja avui a Vall Terra. Ens queda com una mitja horeta per arribar al cotxe i la boira va baixant. I aquí ja sota hi tenim el cotxe allà dalt. O sigui que pot ser que ens enganxi de ple. Però bueno, fíjate tu, amb el que ha anat bé avui ja serà tot un èxit. Però vaja, seria millor que no, Doncs apa, sembla que tenim companyia, tot passejant. Aquí uns cavallets i un poltre preciós, que pobret. Guita, que maco, ole! Sí senyor!